tenen tanta importància com les locals, però ahir tenim que dir que estem en certa mida prou equivocats, perquè del govern que tinguem en Espanya depèn molt del que puguem fer així al poble. Del govern que tinguem a la Comunitat Valenciana depèn molt el que puguem fer així a Estivella. Jo també vaig a posar-vos dos xicotets exemples. En el govern de Ximo Puig, en la Generalitat, hem aconseguit que els xiquets de 0 a 3 anys, els de 2 a 3 anys, l'escola avui ja és gratuïta a Estivella. I això és perquè hi ha un govern socialista a la Generalitat. Els llibres no es paguen i és perquè hi ha un govern socialista. Després també, en els temes de seguretat, tots ells hem sentit parlar moltíssim dels robos que han entrat en aquesta casa, que l'altre i de més. Jo simplement donar-vos dos dates, dos números, dos coses. L'any passat, en el mes de setembre, octubre aproximadament, tinguérem una reunió que demanaren els alcaldes de la comarca en el delegat del govern. En 3 o 4 dies, en el quartel de la Guàrdia Civil, en més d'obrir 2 dies a la setmana, haurien els 5. En més d'haver 3 guàrdies civils que n'hi havia fins al mes de setembre, n'hi ha 8. Això des de quan? Des que al govern central, des que a Madrid, des que en el Palau de Tetuán hi ha un president socialista. Vull dir, és més, si els pressuposts que la dreta i els independentistes varen tombar no s'haveren tombat, hi havia una partida molt important econòmica per a reforçar els cossos i cossos de seguretat de l'Estat. Concretament, per a la Guàrdia Civil n'hi havien assignats per tal de traure més número, perquè sabeu, el quartel d'Estivella tenia que haver 15, se quedaren en 3 i ara hem tornat a 8. Vull dir que no és el mateix que a Madrid governa la dreta que governa un govern de progrés com el que avui està encapçalant Pedro Sánchez. I que la Generalitat no és el mateix. Molt bona vesprada a tots i a totes, amics i amigues d'Estivella. És un plaer, com sempre, d'Estivella i de més pobles, perquè al final, com s'anem veient en totes les presentacions en la comarca, per mi és un plaer estar en casa, no? Estar en casa, estar en la comarca, estar en casa. Vaig a parlar abans de Rocío, perquè tant Rocío com jo anem de bolos pa aquí i pa allà i encara me toca anar a un altre lloc i després me toca anar a la devoció, que és anar al Levante, sofrir un poquet més, a veure si no me'l baixem a veure si no baixem de divisió, però bueno. Així que encara, a mi encara me queda un bolo, ella encara se quedarà un poquet més, acabarà així i després ho veurem en el partit. Encara me queda un bolo i ja estem acabant. Així que, bueno, ja s'han vist n'hi ha molts que s'han vist en molts llocs, en moltes presentacions. Jo crec que no vinc així a convèncer a ningú, no crec que no estem en els moments on va la gent als mítings per convèncer a ningú, per això tampoc crec que està ni la televisió ni els debats ni res, no? Realment estem en el segle XXI i és una altra cosa. Lamentablement és una altra cosa, en algun moment aquestes coses sí que potser la gent es perdia així, venia a parlar així, venia a dialogar així, però avui en dia tenim sobresaturació d'informació, tenim informació per totes bandes i el que venim, potser, és a sentir-nos, a escoltar-nos o a tindre claus per a parlar en el veí o per a parlar en la veïna o per a parlar en el cunyat o en la germana que no ho té clar. És a dir, el que venim no és a convencer-nos, sinó a escoltar algun argument que ens pugui servir per a rematar la feina que ens agradaria fer en els pròxims, que no és més allò que fem fa 40 anys, allò que hem fet tota la vida, que és intentar convèncer el que tenim proper. Ja veus, han passat 40 anys, no n'hi havia internet, no n'hi havia xarxes socials, no n'hi havia absolutament res, i al final la clau continua estant en el mateix, en el tu a tu, en el que tens confiança, poder parlar-li en confiança. I això és el que he dit a parlar-vos, no? Donar-vos claus del que se pot parlar en el que encara, d'avui al diumenge, el dissabte és jornada de reflexió, però no crec que jo ningú us diga res per el dissabte intentar convèncer al cunyat. Però per intentar dir-li lo important que són les eleccions del diumenge. Són importants les eleccions del diumenge, són importants les de menys d'un mes, perquè esta primavera electoral ha començat ara i s'acabarà el 26 de maig. I clar que és important elegir bé l'alcalde d'Estivella i els alcaldes dels nostres pobles. Però bueno, ja sabeu que l'aposta que feu vosaltres, avui aneu a presentar la llista i la llista hi fora, i feu l'aposta de lo millor que teniu, no?, per a governar Estivella. En campanya, ara quan se n'anem tots,
a seguir fent campanya, però la del casa a casa. Moltes gràcies. I ara us dice, ja us ho ha dit, que ara va a parlar, Rocío Briones. Rocío és la directora, a mi me costa dir encara de la Bora, perquè jo li dic la directora del Cervez. Ella és una dona valenta, és una dona de les... Segur que el PSOE tenim moltíssimes dones valentes. Ella té una conselleria difícil, molt difícil, perquè és una conselleria que de dones poques n'hi havia allí. Però la veritat és que ha aconseguit el que pots, perquè ella, en això que vos he contat dels diners, ella va ser la que va posar la veu en alarma i va dir així no se torna ni un duro. Ja sabeu, les dones quan s'empenyeu en una cosa, ella va dir així no se torna ni un cèntim. I ha aconseguit que els ajuntaments tinguérem com en la vida de recursos del Cervez per a poder contratar a res més que joves que han acabat la seva carrera. I ara mos dirà la quantitat, però és que són milers. I són diners que el Partit Popular, que sempre mos han dit que gestiona millor i ho fa tot millor. Això ja un altre dia parlarem de com gestiona el Partit Popular. De cara a la galeria, el que vulgueu, per les fotos molt bé, però després de baix n'hi haurà que parlar molt bé. Doncs ella ha aconseguit això, així que vos dice en una gran amiga y desde luego una gran gestora que es Rocío Briones. Bona vesprada. Jo vos vaig a parlar en castellà perquè penso en castellà i em sent molt més còmoda en castellà. Bueno, en primer lugar, agradecerle a Rafa la invitación para estar aquí con vosotras y con vosotros en la presentación de la candidatura municipal. No hace muchos meses estuve por aquí también con los compañeros, con los alcaldes y con los compañeros y compañeros, porque no había muchas compañeras ese día, de la comarca, compartiendo pues lo que ha sido desde siempre la preocupación, la máxima preocupación en 2015 ya para los socialistas, para las socialistas, fue el eje central de nuestro programa y ha vuelto a serlo porque sigue siendo la primera preocupación para los valencianos y las valencianas el empleo. Sigue siendo la primera preocupación y ha sido y está siendo nuestra preocupación en la gestión del gobierno, del Consell y en todas las instituciones. Ha sido durante estos 4 años, pero también ahora en la configuración de nuestro programa cara a estas elecciones, al 2019, pues también todas esas propuestas que ahora daré unas pinceladas aprovechando que compartimos un ratito de reflexión. Hablar de esas propuestas, ¿no? De las propuestas del Partido Socialista, de los socialistas valencianos, de las socialistas valencianas cara a estos 4 años, ¿no? de posible gobierno socialista. Por eso animaros a que sigáis pues, explicando, contando, no perder ni un solo minuto en disputas, en cuestiones que además no le interesan a las personas que madrugamos, no nos interesan, ¿no? El y tú más. Y bueno, y que es algo que yo escucho a mis compañeros, pero es que es cierto y es sencillo y meridiano. Y es que esta campaña va de 2 cosas, o de retroceder o de avanzar. Y nosotros tenemos clarísimo, los socialistas y las socialistas, que ni un paso atrás, que las mujeres vamos a ganar estas elecciones, porque yo creo que nos ha costado muchos años que se reconozca que el feminismo no es una cosa de unas cuantas, que el feminismo lucha por la igualdad entre mujeres y hombres, que llevamos ya 2 8 de marzo, la mitad de la población saliendo a la calle y decir que somos iguales y queremos ni más ni menos, queremos los mismos derechos que el resto, que la otra mitad de la población, y eso el Partido Socialista lo tiene clarísimo. Otros partidos quieren llevarnos a donde estábamos hace 40 años y eso las mujeres, que somos muchas y lo hemos visto y lo hemos hecho visible durante estos 8 de marzo, no lo vamos a permitir. Por eso que queda mucho por hacer, tenemos mucha ilusión, hay que seguir esforzándonos por explicar hasta el último momento. Yo esta mañana me he ido a IBI a clausurar un taller como directora, no como socialista, pero en cada momento explicar qué ha hecho este Consell,
qué tiene preparado este partido, el Partido Socialista, que cuantos más votos tengamos, pues menos necesitaremos a nadie y podremos gobernar de manera más holgada. Pues que desde la responsabilidad, pero desde toda la ilusión del mundo y el compromiso de poder seguir sumando, tenemos que llenar el día 28 las urnas de rosas, ¿no? y de votos socialistas para tener finalmente la posibilidad de tener cada uno de nosotras y nosotros, de nuestros vecinos, de nuestras familias, una oportunidad y un futuro feliz, que es lo que todos deseamos. Así que a votar, a animar, muchísimas gracias por la invitación y avant. Bueno, després de les dues intervencions que han fet Rocío i que ha fet Toni, només ens queda presentar el millor que tenim els socialistes d'Estivella per tal de poder governar els propers anys hacia el poble.